Des del Departament d'Escola Lleure de la Fundació Pere Tarrés ens encarreguem de gestionar els serveis a les escoles. Concretament, durant el curs escolar, fem les acollides, els serveis de menjador i les extraescolars. I la nostra campanya principal és la campanya d'estiu, concretament amb els casals d'estiu. La proposta pedagògica de la Fundació Pere Tarrés a la campanya d'estiu es centra en adaptar-se a les necessitats i expectatives de les escoles i també crea uns recursos per a la família perquè puguin treballar també i conèixer què es fa dels casals d'estiu. I això ho concretem amb un centre d'interès, que és una història en què es desenvolupa totes les activitats al llarg del casal d'estiu, en dues parts. La metodologia del grup de petits es centra en un personatge que apareix cada setmana i ens dona una sèrie d'objectius. I ara estic recordant quan vam fer el centre d'interès de pirates, que va venir la pirata Trixie, que apareixia cada setmana i ens donava els seus objectius per poder anar treballant durant tot el casal. Les setmanes les dissenyem de dilluns a divendres, on un infant que ve una setmana pot entendre i pot gaudir d'aquesta història, però els que venen més d'una setmana poden tenir i poden gaudir d'històries diferents durant totes les setmanes que participen al casal d'estiu. La metodologia del grup de grans es basa en donar les possibilitats als infants a escollir quines activitats realitzaran durant aquella setmana, els donem una sèrie de projectes i sobre aquests projectes ells poden decidir què faran durant la setmana. Pel que fa als equips educatius, són el pal de paller de l'activitat de casal d'estiu i es centra en tres figures. La primera és el director o directora de l'activitat, que té la funció de gestionar el casal d'estiu i fer la relació sobretot amb les famílies, que es sentin pròximes a l'activitat, que es sentin pròximes al que fem durant el casal. La segona figura, que per nosaltres és la més important de totes, són els monitors i monitores, que dinamitzen les activitats i tenen cura i acompanyen els infants durant tot el casal d'estiu. La tercera figura són els monitors de suport o vetlladors que acompanyen els infants amb necessitats educatives especials a participar a la resta d'activitats amb tots els seus amics. Una de les parts més importants d'un casal d'estiu són les excursions i les sortides a la piscina i en aquesta part ens adaptem molt a les necessitats o a les expectatives de cada escola. Aquestes excursions poden ser per l'entorn de l'escola i podem anar a algun parc o a algun espai adaptat pels infants on nosaltres, el nostre equip, realitza alguna activitat o d'altra banda decidir entre l'escola i la fundació anar a fer una sortida a algun espai fora de l'entorn escolar. I en tot això, la Fundació Pere Tarrés realitza un casal a mida que l'escola espera, la família vol i l'infant el gaudeix.